majoria dels atletes de les segones semifinals dels 60 metres discurs. Cada un dels Tomàs en l'exercici de l'especialitat artística. Cada dos, el categoria d'aquesta prova es disputaran dues finals. Es classificaran les primeres posicions de les quals semifinals de tot i dos temps. La única de les tercera de les quatre semifinals dels 60 metres llisos masculins. El carrer 1 tenim aigua un tècnic de Pallarès. Carrer 2, el Sergi Mascarell, de la Unió Tècnica Professional. Carrer 3, el President, de la Universitat de l'Educació Atlètica de Catalunya. T'has mirat abans i dic... Jo dic el ponent de cara, però pensava que era un llum. No. No passa res, eh? Calla. No tenia tant de ara hauria tant. Ara sí que pel 400. El 4 de ara sí que la Vale, pero está bien, Pau, eso está bien. Jo molesto la veïna de sota. ¡Sergio!
los barrios.